ruinas de mi pueblo. Son sus bolitas palmeras. Que parece dan escolta a nuestra Virgen Morena. Bé, doncs, bona vesprada a tots i a totes. La veritat és que és un plaer estar així en el casal Jaume I, parlant del Camp d'Elx, parlant del que m'agrada. També volia agrair a Andreu i al grup antimilitarista Tortuga per convidar-me a parlar del Camp d'Elx, perquè és un tema que, pels que no me coneixeu, jo soc del camp, soc de la partia del Derramaor, vinc d'una família d'agricultors, no soc d'ací del poble, una família d'agricultors que durant moltes generacions ha estat treballant en el Camp d'Elx. Hi ha hagut èpoques en les que m'he dedicat a l'agricultura familiar a temps complet i altres èpoques en les que m'he dedicat a temps parcial i ara amb una horteta ecològica o quasi biodinàmica per el consum familiar. És a dir, que jo estime molt la meva terra, el camp, les parties rurals del Camp d'Elx, que són 33, i d'alguna manera tenim que partir d'una qüestió molt bàsica, perquè, tal com diu el títol de la meva presentació, la meva ponència, és l'horta familiar present i futur. Tal volta, Andreu ens ha fet una evolució ràpida, històrica, de tot el que tenim. La veritat és que tenim moltes senyes d'identitat així en el territori del Camp d'Elx, senyes d'identitat que són verdaderament admirables, altres tal volta hem perdut, però centrant-nos en el que és l'agricultura i si feren un DAFO, un anàlisi de debilitats, amenaces, fortaleses, oportunitats, podríem dir que ara mateix el Camp d'Elx sí que és veritat que molta gent, en l'època en la que la indústria del calcer funcionava molt bé, se n'ha anat a la ciutat en busca de cobrar el jornal a final de mes, divendres, cobrar el sobre, era més fàcil que quedar-se en el camp i a veure vindre si podies vendre la collita més cara, més barata, si hi havia una gelà i te l'estropejava o què és el que passava ahir. Ha botat un motor molt important, la indústria del calcer, que ha tirat de molta gent i això ha fet que molta gent, molts fills de llauraors se n'anaren. També el fet que siga una agricultura familiar, una agricultura que en els últims anys, en els anys 80, en els anys 90, aquesta agricultura ja tenia que competir contra els grans multinacionals que te produeixen en el camp de Cartagena, que te produeixen en Almeria, en Marrocs, on siga una deslocalització també de l'agricultura inclús a altres continents. Agricultors andalusos se n'han anat i d'ací d'ells també se n'han anat a produir a Àfrica en busca de mà d'obra barata. Molta gent del camp se n'anava, deixava el camp, deixava les terres. Això generava tot un clima de que, l'agricultura pareix que no sigui atractiva, pareix que sigui de tontos el que se queda ahí. Molta gent del camp, com jo, com Marga també, m'on anaren a estudiar també, però no oblidant el camp i no oblidant les nostres senyes i les nostres raels en aquest sentit. No oblidant-ho fins al punt que tant uns com altres, els que estimem el Camp d'Elx, volem aportar un granet d'arena. En el meu cas, sabeu que treballo en Teleelx, la majoria segurament ho sabreu, i faig el programa El Camp d'Elx, que precisament ara l'última setmana del mes d'abril complirà ja 5 anys que està en pantalla. I el programa El Camp d'Elx el que pretén és difondre i defendre el Camp d'Elx. En tota aquesta situació també comptem en una fortalesa important. Tenim bon clima, tenim bones terres, fins i tot també tenim àuia. Hi ha èpoques de sequera en les que patim i regar al llauraor li costa bastant, replegar l'àuia.
Tenim una tecnificació. Reis de Llevant, a començos del segle XX, fon una revolució tecnològica en tot el camp d'Elx, de passar pràcticament del secà al regadiu, i ara, al segle XXI, també hem assistit a una altra revolució tremendament important. Hem passat d'un rec a manta a un rec localitzat a goteo. Aquesta infraestructura ja està bastant feta en el primer canal, el segon, Peña les Àguiles, encara queda el tercer canal de Riegos de Levante. Tenim aquesta tecnificació, tenim aigua a pressió, perquè avui en dia també l'aigua és un bé escàs que tenim que cuidar molt bé i que tenim que gastar en coneixement. Tenim aigua, tenim terres. Sí que és veritat que l'estructura de la terra, les parcel·les, les finques, són relativament xicotetes, hi ha poques finques grans. La Canyà, que tenim en Torrellano Baix, és una finca grandota, la lleva una multinacional francesa, o últimament una finca també gran que podríem destacar, el Vincle, o una d'Esprella, de 450 tafulles, que recentment vaig sacar un reportatge, i que cultiven de forma molt mecanitzada, de forma molt industrialitzada, i l'empresari agrícola me comentava en l'entrevista que li vaig fer pel programa El Camp d'Elx que vaig emetre fa poquetes setmanes, me comentava que era una agricultura de precisió, una agricultura en la que per tallar la terra i sembrar els naps gastaven tractors amb GPS. El tractorista només tenia que pegar la volta a les puntes del bancal i entremig podria estar llegint perfectament el periòdic o armosant. Màquines que repleguen la collita, 1.200 quilos de naps en cosa de 5 o 6 minuts. Altament tecnificat, és una agricultura molt capitalitzada, però és una agricultura també baix contracte. Una agricultura en la que l'agricultor, en aquest cas, este agricultor és de la cooperativa agrícola de Villena, cultiven pràcticament en molts punts de la geografia espanyola, tenen un contracte amb Mercadona, 20 anys de contracte, i el mateix preu des de fa 20 anys. No li han pujat el preu. Això no ho van sacar en l'entrevista, fora de micro, però Mercadona o altres empreses, d'alguna manera, apreten i molt a aquest tipus d'agricultors. És una agricultura baix contracte que també se fa molt en el camp de Cartagena, sobretot en la lletuga, i és una agricultura que oprimeix a l'agricultor i l'agricultor està abocat a capitalitzar l'explotació, a invertir molt en maquinària, en productes fitosanitaris, en agroquímics, en definitiva, mecanitzar molt, molts diners, manejar molt volum de diners i el marge de benefici és molt escàs. I si passa alguna cosa gros que perd la collita, aquest any no guanya res. I si té un préstec del banc, fins i tot se pot arruïnar. És molt perillosa aquesta agricultura baix contracte. És una agricultura que l'agricultor familiar, el xicotet agricultor, l'agricultor típic del Camp d'Elx, l'agricultor que encara viu en la mateixa explotació agrícola que cultiva, en la casa de camp de tota la vida, l'origen, com dia Andreu, des de les villes romanes o la casa del segle XVIII, són els precedents més propers a nosaltres d'eixa casa ubicada en la pròpia explotació. Doncs bé, aquest agricultor no pot competir contra això. Fixeu-vos una cosa important. L'agricultura, el xicotet agricultor d'ací, des que comença la Revolució Verda, cada volta depèn més de les grans multinacionals. No té capacitat per posar el preu de lo que compra, ni té la capacitat per posar el preu de lo que ven. L'agricultura en els anys 50, 60, 70, cada volta ha empleat més agroquímics. En els anys 80, jo me'n recorde, quan se plantava molt de cotó en el Camp d'Elx, i els tractaments fitosanitaris en ma casa, en l'explotació agrícola de mon pare, i jo li ajudava,
perquè tots els que ens hem criat en el camp, des de ben xicotets, en les vacacions d'estiu, era treballar en el camp. I quan havia que collir cotó, a collir cotó, els caps de setmana, i algun rato d'esprà o a migdia, escola i treballar en el camp. Bé, doncs els tractaments fitosanitaris eren un calendari, que hay que fer un tractament cada 8 dies, doncs cada 8 dies, amb productes que avui en dia ja han retirat del mercat ja fa anys, productes terriblement venenosos. El cotó, bueno, no és comestible, però les tomaques, qualsevol hortalissa, feien tractaments de forma molt sistemàtica i això deixava residus. I els llauraors no usaven ningú tipus de protecció. Avui en dia els agricultors que desenvolupen una agricultura convencional o tirant cap a lo integrat, cada volta se fan menys tractaments, s'utilitzen més depredadors, doncs avui en dia hi ha unes mesures de seguretat laboral molt fortes. Antigament feien el tractament i ni mascarilla, ni guants, ni res. I per això avui en dia molts agricultors que ja estan jubilats i tenen 70, 80, 90 anys, doncs tot això s'ha traduït en malalties molt fortes en aquest sentit, perquè han estat tragant durant molts anys tot aquest veneno que ens ha imposat la revolució verda, els agroquímics, les grans multinacionals, i ahir, bueno, sense això pareix que no se podia cultivar. Bueno, estaven cultivant de forma bastant agressiva, interessava fer quilos, interessava produir. Ens havien clavat en el cap que la tomaca tenia que ser redona, perfecta, un color magnífic, el sabor no importava. Però ara l'agricultor també tenia un roalet que no el tratava per l'autoconsum. Això també és veritat. I és que se venien tratades. I aplega el punt en què tenim aquesta mentalitat. Fins als anys 70 la llonja d'ells funcionava molt bé. Hi havia moltes tendes de proximitat, hi havia moltes verdureries, els mercats funcionaven molt bé. Encara no hi havia les grans superfícies, fins a començos dels anys 80, quan comença el que era Continente com a gran superfície. Entonces, la economía local funcionava relativament bé. Funcionava bé, el que l'agricultor portava al prau, a la llonja, se venia, s'anava venent. Havia una economia local, començaven ja els exportadors, en els anys 70 ja hi havia exportadors, algunes empresetes que començaven a enviar camionets a Mercabarna, a Barcelona o a Mercamadrid, després ja a França. Bueno, per aquesta economia local, poquet a poquet, se van introduint els centres comercials, ens imposen aquest model americà d'agarrar el cotxe i anar al centre comercial i agarrar el carretet i comprar. Ens l'imposen, poquet a poquet ens el van imposant, i ahir ens trobem que tenim de tot i carreguem el carretet i ens anem. Fins i tot fins l'agricultor que tenia el seu hortet per autoconsum amb varietat, diversa varietat de productes, sembla que fins i tot diu, doncs si és més barat comprar-ho, no ho faig, i compre. Dependència, més dependència de fora, perquè l'agricultor del Camp d'Elx d'alguna manera ha tingut aquesta autosuficiència durant molts anys, tenia animalets, cultivava i pràcticament venia aquí els dissabtes a fer el recapte, fer la compra, per el que li faltava, si li faltava alguna de salaura o qualsevol altra cosa, i venia a fer això, però eren bastant autosuficients. Passa el temps, els anys 80, 90, i ens encontrem ara en una situació en què agricultors a temps complet, agricultors professionals, cada volta n'han hagut menys. Pel que havia dit abans del tiró que tenia la indústria, els serveis, la construcció. També és veritat que la Unió Europea no ha apostat per l'agricultura en el seu territori. L'agricultura ha sigut una moneda de canvi. Tomates per peix, per poder pescar en aigües internacionals,
o en aules d'altres països. En Estats Units l'agricultura és un sector estratègic, com puguen ser reserves de petroli que tinguen, aquí era el ladrillo. El que interessava era que l'agricultor abandonara les seues terres, abandonara les seues explotacions, malvenguera la terra per a construir. Aquí en el Camp d'Elx s'han hagut projectes des de la ATECO, Associació Tècnico-Empresarial de la Construcció, per fer camps de golf, per a fer hotels de luxe, balnearis, spa, etc. D'alguna manera s'ha anat ahir minant les senyes d'identitat o la forma del Camp d'Elx, de l'agricultor. Agricultors cada volta n'han hagut poquets, més poquets, però ara pareix que apleguem una situació en la que interessa, i jo crec que ens interessa a tots, recuperar el que el Camp d'Elx fon en un passat. El Camp d'Elx té moltíssimes oportunitats, no solament en l'agricultura, després Marga ho parlarà en temes de turisme rural, però té moltes oportunitats. Avui en dia ja estan apareixent agricultors ecològics. Agricultors ecològics que potser ja lleven 15-20 anys produint, molt poquets. Apareixen ja col·lectius en el Camp d'Elx, com el col·lectiu de productors o agricultors ecològics del Camp d'Elx dintre del marc d'ADR Camp d'Elx. Apareix un germen de que, per un costat, l'agricultor convencional té la tessitura de que diu: com venc el producte? Si tinc que portar 4.000 quilos a la llonja, se vendran? Segurament no. La llonja d'Elx no. Si porta potser 40 és possible, però 4.000 quilos de producció, impossible. Si es lleva a una corregua, el que diuen en el camp de Cartagena o en Almeria, les alòndigues, a Vega Baixa són corregues, corrides, que diuen, ahir va a subhasta. Els representants dels grans almacenistes, els correors, apreten un botonet i és una subhasta a la baixa, no a l'alça. Partixen d'un preu, bròcoli, avui a 80 cèntims. I van per partides. Les millors partides picaran antes el botonet i se llevaran a millor preu, i les últimes a preu roïn. Entonces l'agricultor convencional té un problema. Aquesta agricultura, aquest producte, tindrà que diferenciar-lo del que fan les grans multinacionals, perquè té molts agroquímics. Tindrà que buscar un producte més natural, més sa, per diferenciar-se, perquè de lo contrari l'agricultor convencional, xicotet agricultor, no va poder competir en costes de producció com els grans agricultors i les grans multinacionals. Per un motiu molt simple. Les grans multinacionals, com havíem comentat abans, estan molt tecnificades, ho tenen tot molt mil·limetrat i tenen molt capital. Capitalisme pur i dur. El xicotet agricultor, en definitiva, i l'agricultura familiar, com s'està fent a França, té que produir, diferenciar el producte, fer un producte ecològic, el més natural possible, biodinàmic, i ven-lo, a ser possible, directament de productor a consumidor. Això és fonamental. El producte convencional que fan grans multinacionals, des que ix de l'explotació agrícola fins a que plega a la taula del consumidor, ha passat per moltes mans. I l'agricultor, a lo millor, d'una lletuga iceberg li paguen 10 cèntims per lletuga, o 6. I el consumidor paga 50 o 60 cèntims. Entremig hi ha gent que sense arriesgar res, sense tindre terra,
sense gastar-se res, sense estar ahí suant i treballant, replega diners. També li posa un paperet, li posa l'etiqueta, a voltes les lletugues venen de molts quilòmetres, estem contaminant també. Nosaltres aquí, en el municipi d'Elx, serem uns 239.000 o quasi 240.000 habitants ja, molta gent. Tenim 33 partides, més de 300 quilòmetres quadrats, tenim moltíssimes hectàrees cultivades, molta aigua, tenim capacitat per a cultivar de forma ecològica. Vendre directament de productor a consumidor, és dir, usar un canal de comercialització curt. Hi ha exemples, com mateixa José Luis Miralles, que està allà darrere, que està venent directament al consumidor, en el tema de la cistella, de la caixa, setmanalment. Hi ha associacions o cooperatives de consumidors productors, Crevillent, el cas de Crevillent, o el cas d'Alacant, Mercatrèmol, en Múrcia, Biosegura. Mercatrèmol no sé si ara avui en dia seran 250 o 300 famílies, en Biosegura seran més de 500 o 600, i va directament de productor a consumidor, amb la garantia de que estem consumint algo ecològic, algo natural. Si volem visitar l'explotació agrícola, anem i la visitem i veiem com l'agricultor està fent-ho, que té un certificat de qualitat ecològica, i això pràcticament té que ser l'aixia, el futur de l'agricultura familiar en el camp d'Elx. No podem plantar grans quantitats, no podem competir contra aquestes multinacionals, vendre a baixos preus, en definitiva, manejar molts quilos de producció i replegar pocs diners. I al mateix temps, la multinacional també podria fer agricultura ecològica, i de fet n'hi ha. Hi ha supermercats que podran tindre les seues estanteries en productes ecològics, però què te fan? Una gran extensió, utilitzen productes ecològics, productes fitosanitaris però ecològics, però això tampoc és. El que hi ha que recuperar, i aquí en ells podem tindre capacitat, és el contacte directe i lo local. D'alguna manera tratar de recuperar aquest contacte i aquesta venda directament de productor a consumidor. En definitiva, el camp d'Elx té moltes eixies. Ja en el tema del cultiu de la mangrana s'està fent mangrana ecològica i s'estan començant a fer bastantes hortalisses. Encara queda molt de camí. I el consumidor també té que estar conscienciat, perquè si vas al supermercat i compres un producte, vas a qualsevol supermercat i compres queraïlles que te venen de França, que són de l'anterior collita, són queraïlles velles, que al bullir-les se desfan en l'olla. I aquí en el camp d'Elx podem tindre bones queraïlles i que no se desfan al bullir-les, doncs tindrem que tirar per potenciar la marca de productes del camp d'Elx, dels productes locals nostres, tindrem que tirar per això. Jo crec que és important. Al mateix temps, si aquests productes recorren una distància xicoteta, no estem contaminant. No tenim que portar productes de tant de lluny. Jo crec que hi ha moltes opcions i ara mateixa, també Andreu, amb el grup també de productors d'agricultura ecològica que també han muntat fa pocs mesos, el grup Sacre, és un grup que també està hi tirant, perquè cada volta molta gent de la ciutat també esteu pensant en tindre un roalet de terra i poder cultivar, o cultivar inclús en la terrassa, perquè això també és un plaer. Veure que plantes i culls, això disfrutes.
Això és la teràpia que pot haver. Pues ahí també és una base fundamental. Està l'hort de la Cuerna en Altavís, que hi ha molta gent que està cultivant. En Alacant hi ha una empresa que ha posat parcel·les d'alquiler. En definitiva, jo crec que hi ha un moviment per tornar altra volta a la terra, per tornar a cultivar la terra. El Camp d'Elx ara està renaixent, està d'alguna manera avançant i sobretot el sector primari en conjunt també està tirant de l'economia. Per tant, el Camp d'Elx necessita donar-lo a conèixer, com estem fent totes les setmanes i com estan fent molts col·lectius com ADR Camp d'Elx, que està ahí defensant el Camp d'Elx a capa i espada i estan treballant i tratant d'alguna manera aquestes traves administratives que han hagut durant molts anys, trencar aquestes traves i que se poden fer moltíssimes coses en el Camp d'Elx. Se pot tornar a una agricultura molt més natural, l'agricultura que se feia a començos del segle XX, abans d'aparèixer els agroquímics que feien els nostres avis, una agricultura basada, per què no, en el calendari lunar, una agricultura lo més en equilibri i en harmonia. Antes estaba la consciencia de matar cualquier bicho, había que matarlo. No había que deixar res, la terra, ni les herbes adventícies, res. Desinfectar la terra. No. Té que haver un equilibri i hay que tornar a aquest equilibri. Jo, l'hortet que tinc, el que me plante jo per autoconsum, pel gasto de la casa, jo només he fet un abonat de fondo, un abonat de fem de vaques, regalo Nàvia, del trasvase Tajo Segura, que ve a través de Ríos de Levante, i ja està. No li he tirat res més. I se fa. Que veus algun bitxet? Això perquè és natural, està bo. I ja està. Bueno, pues moltes gràcies per escoltar-me el rotllo que us he soltat. Allí en Yeso y Palmera, la tierra donde nací, por donde quiera que vaya, mi canción es para ti. Allí en Yeso y Palmera, la tierra donde nací, por donde quiera que vaya, mi canción es para ti.